Hola, sóc Abel Julien, un dels dos especialistes, juntament amb el meu company Marc Anton, de l'Institut Català d'Ornitologia, que guiarem l'activitat d'ornitologia en aquest BioBlitz 2015. Sortirem pels itineraris que tenim previstos, us vull explicar en què consistirà l'activitat, i el que farem serà voltar per allí amb un itinerari ja previst, on hi ha forces ocells, i allà doncs us deixarem aquestes fitxes on hi ha els ocells més comuns que podem trobar a la zona i us ajudarem a identificar els ocells. Anirem també amb guies de camp per tal que podeu buscar-los a la guia i començar una mica a practicar com es fa això d'identificar ocells. És molt important que porteu prismàtics. Com veieu, doncs, els ornitòlegs sempre anem amb prismàtics i és fonamental pels ocells petits que s'estan movent per les branques. Porteu uns prismàtics de 8x40 o 10x40, 40 o 42, però no els agafeu de més augments, no més de 10 augments. La primera xifra són els augments, 10x40 per exemple serien uns prismàtics de 10 augments. Nosaltres durem també un telescopi. El telescopi va molt bé per observar ocells que estiguin lluny, que estiguin aturats, però no ens serveix per a aquests ocells que estan més a prop. Per tant, demanem molt que porteu prismàtics i així ho gaudireu tots molt més. Doncs bé, us esperem en el BioBlitz 2015 a Montjuïc.